És una persona que és un exemple a seguir, que viu amb molta intensitat tal el que és la seva ADF, que és president de la seva ADF, fent-la molt autònoma i molt independent. Pots comptar-hi amb tot i per tot i amb molt bon criteri. A més, està sempre disposat a tot i quan el truca sempre està disposat a fotre't un cop de mà amb el que convingui, en el moment que sigui i a l'hora que sigui. Pocs com ell, amb aquesta passió i estar per als altres. Com diem el pagès va a missa, no... És una persona, un rat de soc arrel, sempre al mal temps intenta posar-hi bona cara i sempre t'alegra amb algun acudit dels seus que et fa posar alegre i content. Aquest premi se'l mereix per el seu reconeixement a la tasca que ha portat durant tants anys, ja que està lluitant per el que creu i per el que ha cregut tota la seva vida. Inclús tan entregat que pot arribar a posar per davant l'ADF a la pròpia família.